Bon dia, benvinguts. En primer lloc us volem donar la benvinguda a aquest acte organitzat pel Vicerrectorat de Comunicació i Promoció i per l'Escola de Doctorat. Celebrem que hi hagi tanta gent, de fet no ho teníem previst, tant públic, això també ens alegra molt. Com sabeu, cada un, bueno, vam fer un sorteig aleatori, que ja veu rebre l'ordre en què fareu les presentacions. Teniu 4 minuts, hi ha un comptador de temps, que es posarà en marxa el moment que comenceu. Crec que tots ja heu carregat les presentacions que teníeu. I bueno, doncs molta sort a tots. I nosaltres avaluarem d'acord amb uns criteris, com sabeu, d'acord amb les característiques de la convocatòria, que són bàsicament la capacitat de fer arribar al públic no expert el vostre treball de recerca en la tesi doctoral. Per tant, començarem amb l'ordre de les, seguint l'ordre de les presentacions, i la primera presentació serà a càrrec d'Anna Jordán de País. Buenos días. Mi nombre es Ana Jordán. Y hoy vengo a presentarles al VIH, que es el virus causante del SIDA, y a un clásico de la literatura, al Quijote. ¿Alguno sabría decirme qué relación hay entre ambas? ¿Alguien se atrevería? No es que yo sea filóloga, y tampoco es que Cervantes se infectara con el virus. La relación es mi tesis doctoral, la cual lleva como título Mutaciones sinónimas en el gen de la envuelta del VIH. Y aquí es donde entra en juego nuestro querido Quijote, porque yo la verdad preferiría que se titulara la traducción al inglés del Quijote. Les aseguro que de esta manera mi madre por fin entendería a qué me dedico. Para entender mejor esta relación entre ambos, primero tengo que explicar ciertos tecnicismos. En cualquier organismo, los genes están formados por codones, y los codones se van leyendo y traduciendo para dar lugar a los aminoácidos, que juntos forman las proteínas. Resumiendo, los codones se traducen en aminoácidos. Esto también ocurre con los genes del VIH y es la célula a la que infecta la encargada de llevar a cabo este proceso. Si hiciéramos la similitud con el Quijote, sería como si una persona quisiera traducir el libro al inglés. Y cuando este traductor o traductora coge el libro y comienza a leerlo, se da cuenta de que la palabra loco aparece en varias ocasiones a lo largo del relato. La palabra loco se puede traducir por insane y por crazy. Ambas palabras son sinónimas, ya que el significado de loco no cambia. Si el VIH fuera Quijote, la palabra loco sería algunos de los aminoácidos que forman las proteínas, y las palabras crazy e insane, algunos de los codones que se van traduciendo. A lo largo de mi tesis doctoral, lo que nosotros hemos hecho ha sido cambiar todos los crazy por insane, del gen de la envuelta del VIH, que es la parte más externa del virus. Pero como hemos dicho, la proteína se mantiene igual, porque son cambios sinónimos. La palabra loco sigue significando lo mismo. De esta manera, hemos generado diversas variantes o mutantes del virus, que es como si fueran pues, diferentes versiones del Quijote. Podemos tener la versión para adultos, la versión infantil, la versión tipo cómic. ¿Y a nosotros de qué nos sirve generar todas estas variantes? Pues el objetivo principal es reducir la capacidad de multiplicación del virus, es decir, la capacidad que tiene de infectar a una célula y de propagarse. Esto lo podemos conseguir porque porque la célula ahora de alguna manera no sea capaz de reconocer estos codones que nosotros le hemos cambiado. Es como si una persona quisiera leer la traducción al inglés del Quijote y esta persona solo conoce el significado de crazy, pero no conoce el significado de insane. Y casualmente la versión que ha elegido está traducida con la palabra insane. ¿Verdad que no tendría mucho sentido para esta persona leer esta versión? Pues bien, nosotros con estas variantes lo que hemos podido ha sido describir una región del virus que cuando se muta provoca que ya no pueda multiplicarse más. A lo largo de la historia, la traducción del Quijote ha servido para que muchas personas puedan conocer su historia. A nosotros generar estas mutaciones nos permite poder describir regiones del virus que son muy importantes para él, que le han ayudado a lo largo de su evolución a esquivar la barrera del sistema inmune. Porque la lengua evoluciona, al igual que lo ha hecho el VIH y lo sigue haciendo. Nosotros intentamos aportar nuestro granito de arena para descifrar los entresijos del virus. ¿Qué pensarían si fueran los locos, los crazy, los insane, los que dieran con la clave para poder frenarlo? Muchas gracias.
L'any 1966, l'informe Coleman va determinar que el factor explicatiu més determinant del rendiment escolar dels joves era el seu origen familiar. És a dir, no eren les habilitats docents del mestre ni el projecte pedagògic del centre, sinó que era la posició social de l'estudiant el que condicionava més les seves notes i, per tant, la seva trajectòria formativa, no? Han passat 53 anys de la publicació d'aquest informe i els seus resultats encara són vigents arreu del planeta i també aquí a casa nostra. Aquest gràfic, per exemple, ens mostra la mitjana de notes dels alumnes de quart d'ESO a la ciutat de Barcelona i veiem com els estudiants amb pares amb estudis universitaris tenen una mitjana de notes molt més elevada que, per exemple, els estudiants que tenen pares sense estudis, no? És sobre 100, doncs, els que tenen estudis universitaris 74 i els altres no arriben a 50. Aquesta desigualtat d'oportunitats educatives es pot comparar amb una carrera de llarga distància, no? On els participants comencen des de posicions diferents i els més afortunats tenen un avantatge tan gran de quilòmetres que els que tenen menys sort, o sigui, per molt que s'esforcin, per molt ràpid que siguin resistents, no atraparan mai els primers. El meu nom és Arnau Palou, soc membre del grup de recerca en educació i treball d'aquí l'Autònoma i la meva tesi es titula L'efecte de les activitats de temps lliure sobre els itineraris formatius i laborals de les persones joves, no? Bàsicament he triat aquest tema perquè penso que és una àrea de sociologia on es pot treballar, on es pot intervenir per intentar compensar aquesta desigualtat d'oportunitats educatives que veiem aquí. Avui comentaré els primers resultats d'aquests dos primers anys de tesi. La primera conclusió és que existeix una divisió social de les activitats de temps lliure. Amb això vull dir que, per exemple, els homes, els joves de Barcelona, practiquen més activitats esportives que les noies, però les noies fan el doble d'activitats artístiques que els nois. O els joves d'origen immigrant formen part de més associacions culturals i religioses durant el seu temps lliure que no pas els estudiants d'origen autòcton. La segona conclusió està relacionada amb l'efecte d'aquestes activitats sobre l'experiència escolar, sobre com viuen els alumnes, com estan a l'aula, no? I veiem que hem vist que llegir un llibre per plaer, tocar un instrument fora de l'escola, o fer exercici per mantenir-se en forma són activitats associades a una alta vinculació emocional amb l'escola i amb una assistència regular a classe. La tercera conclusió que us volia comentar ens l'explica aquest gràfic, on veiem, per exemple, que la línia dalt són els alumnes amb pares amb estudis universitaris, no? I veiem que la seva mitjana de notes no varia facin l'activitat que facin i segueixen la més alta. En canvi, els que tenen pares sense estudis veiem que si no fan activitats la seva mitjana de notes baixa de manera dràstica, però en canvi si fan activitats esportives o artístiques doncs puja gairebé la mitjana com els seus companys de classes socials superiors. Això vol dir que sí, que hi ha certes activitats que poden compensar aquestes desigualtats educatives i que poden doncs, convertir aquesta carrera a llarga distància en una prova més justa i equitativa. Moltes gràcies. L'any 1981 es va reportar el primer cas al món del síndrome de la immunodeficiència adquirida, la SIDA, i al cap de 2 anys es va aïllar el virus que la causava, el virus de la immunodeficiència humana, el VIH. Des de l'inici de la pandèmia, més de 76 milions de persones s'han infectat amb el VIH i més de 35 milions s'han mort degut a la SIDA o a causa de malalties relacionades. Encara ara, cada 15 segons una persona s'infecta de VIH al món. Durant tot aquest temps s'han desenvolupat tractaments que permeten controlar el virus, però encara, avui en dia, no tenim una cura definitiva contra el VIH. A més, aquests tractaments presenten diversos inconvenients, com són el cost pel sistema de salut, la seva toxicitat, que ha anat millorant durant els últims anys, el fet de que no tothom hi té accés
i que s'ha de prendre diàriament i de per vida. L'única manera que tenim llavors per acabar amb aquesta pandèmia i aconseguir erradicar el VIH del món és aconseguir una vacuna que eviti les noves infeccions i un tractament que sigui capaç d'eliminar completament el virus de les persones que ja estan infectades. El virus no ens ho posa fàcil. D'una banda, s'integra dintre del genoma de les cèl·lules que estan infectades i es queda de manera adormida, fent que sigui molt difícil la seva detecció i la seva total eliminació. I d'altra banda, té una gran variabilitat. En un sol dia es poden generar fins a 1 bilió de partícules virals en un sol organisme. Això és molt, oi? I nosaltres hem d'aconseguir combatre totes les seves variants. Però per desenvolupar una vacuna contra el VIH no només hem de tenir en compte els factors del virus, sinó que hem de tenir en compte altres factors, com són el sistema immunitari i la genètica de les persones infectades, ja que és el conjunt de tots aquests factors el que determina el curs de la infecció en cada cas. I això és el que faig a la meva tesi. Estudio aquests factors en el context de diferents poblacions. Primer, en individus que són capaços de controlar la infecció per si sols, sense necessitat de tractament i només gràcies al seu sistema immunitari. Els anomenem controladors d'èlit i es calcula que un 1% de la població ho és. Jo estudio quines armes secretes tenen aquestes persones que els fan diferent de la resta. Seguidament, estudio individus que han començat el tractament molt precoçment, és a dir, que des de l'inici de la infecció que han rebut fàrmacs que han sigut capaços de controlar aquest virus. De manera que tenen un sistema immunitari que està menys malmès, és molt més fort, i un virus que està menys evolucionat. I finalment, estudio pacients amb VIH que han entrat en un assaig clínic i han rebut un tractament que pretén despertar aquest virus que està adormit i enfortir el seu sistema immunitari dirigint-lo cap als punts febles del virus. Si aconseguim caracteritzar el que tenen aquestes persones i les característiques dels seus virus, tot això ens pot entendre a millorar la infecció pel VIH i a millorar el disseny d'una vacuna efectiva contra el VIH. I això és el que faig al meu dia a dia. I ho faig amb la convicció de que acabarem trobant la vacuna. En només 38 anys, el VIH ha passat de ser mortal a ser una malaltia tractada i controlable. Només ens falta l'empenta final. Recordeu, però, que la batalla contra aquest virus encara no s'ha acabat. En l'estona que porto parlant, 16 persones s'han infectat de VIH. Moltes gràcies. Bueno, pues Fátima me dijo cuando la entrevisté en los campos de refugiados en el Líbano que ella no quiere ver más personas decapitadas. Lo que quiere hacer es aprender, ir a la escuela y jugar. Mi nombre es Mireia Al-Farah y soy de Siria y estoy haciendo mi tesis doctoral sobre el papel de las tecnologías de la información y comunicación en la reconstrucción de la educación en países afectados por conflicto armado. El caso particular es Siria. A lo mejor habéis escuchado hablar de Siria y de su conflicto. En fechas de hoy tenemos casi a 6 millones de refugiados desplazados y también 2,5 millones de ellos son menores de edad, de los cuales 40% de ellos están fuera de la escuela. De hecho, en algunos en algunas estadísticas están hablando de más de 3 millones de niños que no han visto el aula de una escuela en más de 3 años y no han recibido ningún tipo de educación, sea formal o no formal. Pero hay esperanza. Mi estudio es estudio cualitativo. He trabajado 3 casos de estudios, que son uno que es una plataforma en línea, solamente para, bueno, en árabe, otra es en campos de refugiados en el Líbano, y el otro es lo que está haciendo UNICEF dentro de Siria. He entrevistado a niños y niñas, a sus padres, a docentes y también a directores de proyectos sobre lo que están haciendo con las TIC, no solamente para aprender y enseñar, pero también cómo pueden organizarlo todo. En los resultados, bueno, el trabajo de campo ha sido sobre todo en los campos de refugiados en el Líbano, pero también he hecho muchas entrevistas en línea
y siempre, bueno, en árabe, inglés y francés. De los resultados que mayoritariamente que podemos ver que se están utilizando en cuatro categorías. Primero, para enseñar y aprender. Pero segundo, también para poder comunicar y coordinar todo lo que está pasando dentro de Siria y en los campos de refugiados, para el servicio de la educación, también para recogida de datos y gestión de la información. Que esto es algo muy importante porque no hay datos, no hay estadísticas, por muchísimas razones no se puede acceder a los datos, sobre todo en las zonas hard reach o difíciles de acceder dentro de Siria. También uno de los resultados que hay, bueno, casi todos los niños viven un trauma que sea de primer grado o segundo grado, y a través de la educación y a través de herramientas TIC están recibiendo apoyo psicosocial y también para ayudarles en salud mental. No solamente los niños, pero también sus padres y sus docentes, porque todos han sido impactados por este conflicto. En cuanto a la enseñanza de aprendizaje, sobre todo mayoritariamente es para aprendizaje de idiomas, para formación de profesores y para poder acceder a cualquier tipo de educación. Que esto también, según las estadísticas, ayuda a los niños a poder seguir adelante, aunque sea una educación no formal. Y acabo con una cosa que me dijo una de las docentes, que sí es verdad que la guerra ha destrozado todo, pero también ha creado un caos donde uno puede cambiar, y hay una oportunidad para el cambio social, pero también para también girl empowerment, que también es uno de los resultados, y hay una oportunidad para hacer ser creativos y vencer al destino. Muchas gracias. Bon dia, el meu nom és Elisa Beltrán i a la meva tesi estudio la transmissió d'informació en sistemes biològics des d'un punt de vista matemàtic. En els propers 4 minuts us explicaré per què és important estudiar la transmissió d'informació en sistemes biològics, què ens aporta una perspectiva matemàtica en la comprensió d'aquest fenomen i com la combinació d'aquests dos factors ens permet proposar estratègies per millorar el tractament de malalties que es deriven de defectes en la transmissió d'informació. Nosaltres, com a éssers vius, estem immersos en un ambient al que ens hem d'adaptar per tal de sobreviure. A través dels nostres òrgans sensorials detectem informació ambiental que el nostre sistema nerviós processarà per donar una resposta adequada. Doncs bé, amb les nostres cèl·lules passa el mateix. Les nostres cèl·lules estan immerses en un microambient sobre el que detecten informació per tal d'adaptar la seva fisiologia i el seu comportament a el tipus de teixit i òrgan en què es troben. Però les cèl·lules no tenen òrgans sensorials. Com s'ho fan per detectar aquesta informació ambiental? Doncs bé, les cèl·lules estan delimitades per una membrana cel·lular que les separa del medi extern, i per detectar la informació d'aquest medi tenen insertats a la membrana el que se'n diuen receptors de membrana, que són capaços de, per la seva part externa, detectar la informació ambiental i per la part interna activar rutes de transmissió de la informació que arribarà al nucli on se prenen les decisions cel·lulars. A la meva tesi he estudiat receptors de tipus RBB degut a que estan implicats en la formació de tumors cancerígens. De fet, al voltant d'un 12% dels tumors presenten alteracions en aquest tipus de receptor, en particular en els receptors de tipus 1 i de tipus 2. I de fet, la majoria dels medicaments que s'han desenvolupat per tractar aquestes malalties estan dirigits a bloquejar l'acció dels receptors RBB1 i RBB2, que són els que he estudiat a la meva tesi. Aquests receptors tenen com a particularitat que, quan detecten la informació extracel·lular, han de formar parelles per tal d'activar-se i continuar transmitint la informació. I aquestes parelles poden ser de diferents tipus, depenent dels receptors que les componen. Això el que fa és determinar en quin grau s'activen les vies de transmissió d'informació al nucli i, per tant, la informació que arriba a la cèl·lula. Aleshores, a la meva tesi el que he fet és traduir a un llenguatge matemàtic aquest mecanisme d'activació dels receptors i de transmissió de la informació, i aplicant eines de la teoria de la informació he pogut trobar una expressió matemàtica que em relaciona la quantitat de receptors de cada tipus que tinc a la membrana, la força de les interaccions entre els diferents components del sistema, amb la quantitat d'informació que es transmet de fora a dintre de la cèl·lula. Un dels resultats més importants que hem obtingut utilitzant aquesta aproximació té a veure en què passa quan a la cèl·lula tenim un excés de receptors de tipus 2, fet que està lligat a l'aparició de càncer de mama.
Degut a la sobreexpressió o presència en excés d'aquest tipus de receptors, el que tenim és una pèrdua de la informació, degut a que hi ha un excés de formació de parelles de tipus R2, R2 i R2, R1, i també un dèficit en la formació de parelles de tipus R1, R1. Això provoca que hi hagi una alteració en la força en la que aquestes vies de senyalització duen informació al nucli i una anomalia en la informació que rep la cèl·lula. A la llum d'aquest resultat, el que proposem és que en lloc d'utilitzar únicament teràpies que vagin dirigides a bloquejar l'acció d'un o l'altre receptor, fer-ho de forma que, combinant els tractaments, puguem recuperar una composició a la membrana dels diferents tipus de parelles fisiològicament sana. Aleshores, veiem que gràcies a la combinació de diferents disciplines en l'estudi d'un problema, podem obtindre noves perspectives que ens ajuden a entendre'l millor i a tractar-lo. Moltes gràcies. Bon dia, jo soc Miguel i faig la meva tesi a Biologia Molecular de Plantes. En particular, treballo al metabolisme de les plantes. Però què és això, no, del metabolisme? El metabolisme és el conjunt de reaccions químiques que fan que uns compostos que estan dins dels éssers vius es transformin en un altre compost. Per què? Perquè en general tindran una funció a l'ésser viu. Per exemple, quan una planta està sent atacada per un cuc o per una plaga o el que sigui, la planta intentarà defensar-se, però no pot defendre's alçant-se i començar a fugir perquè no es pot moure. Aleshores, la planta el que fa és sintetitzar, fabricar uns compostos que el que faran serà donar-li un gust més amarg, un gust més dolent o fer unes fulles més dures, per tal de que l'insecte decidisca que no és una bona idea menjar-se aquesta planta. No, aquest és el mecanisme defensiu. Bueno, doncs això és el metabolisme. Nosaltres treballem al metabolisme del tomàquet. El tomàquet és molt interessant perquè durant la maduració ocorreixen moltíssimes coses. Una de les coses principals que tothom me podria dir és que canvia de color. Canvia des de verd fins a vermell. Això canvia perquè acumula uns compostos, que són uns compostos metabòlics que es diuen carotenoides. Els carotenoides són les molècules que li donen color a les plantes, no només el vermell al tomàquet, sinó també el taronja a la pastanaga o el marró a les fulles a la tardor, no? Aleshores, bueno, aquests compostos, a més de ser interessants per a les plantes, també són per als animals, perquè nosaltres no podem fabricar-los. Aleshores, hem d'incorporar-los en la dieta, perquè quan els incorporem a la dieta, aquests compostos es transformen en vitamina A, que són molt importants per al desenvolupament de la visió. Aleshores, bueno, ens interessa això, i el que nosaltres fem és estudiar com funciona la síntesi d'aquests compostos. El que ocorre a la planta és que fabricar els carotenoides costa molta energia, és molt difícil fabricar-los. Aleshores, si la planta està utilitzant aquesta energia per fabricar carotenoides, no pot fer altra cosa, com per exemple créixer, expandir les seues fulles per captar millor la llum solar o fer uns arrels fermes, no?, que puguin captar l'aigua. Aleshores, decidir això és una decisió molt complexa i la planta ha de fer-lo quan pertoca. Per tal de fer això i de controlar això, les plantes tenen com una bateria de gens que estan sempre controlant que tot estigui bé. Aleshores decideixen, quan els gens veuen que la llavor del tomàquet serà capaç de germinar al terra o que les condicions externes són bones, que no fan massa calor o massa fred o que les condicions, la qualitat de la llum és bona, aleshores aquests gens diuen, ara és el moment de madurar. Es comença a utilitzar energia en això, però això és el que m'interessa ara. Bueno, aleshores en laboratori estudiem això, utilitzem eines de biologia molecular, d'enginyeria genètica, per tal de generar varietats que siguin capaces de fabricar més carotenoides, no? amb dos principals objectius. El primer d'ells seria entendre, investigació bàsica, per què, com en la natura les plantes estan fent això i per què. I per una altra banda, intentar generar noves varietats emprant l'enginyeria genètica per tal de donar-vos a la societat noves varietats que siguin més saludables, no? per al públic. I bueno, pues esta és la meva tesi en 4 minuts. Gràcies per escoltar-me. Quan anem a la peixateria, trobem, entre altres, lluç, rap, gambes, i si tenim sort, trobarem unes gambes vermelles que poden arribar a ser tan grosses com la meva mà. Aquestes són les famoses gambes vermelles, conegudes com gambes de Palamós. Bon dia, em dic Sara Paradís i no he vingut a parlar-vos de la gamba, sinó de com aquesta arriba a la peixateria, és a dir, com es pesca. Doncs aquestes gambes viuen en canyons submarins.
Així com trobem canyons en superfície, com ara el Congost de Montrevell, que està ple de turistes, també en trobem sota l'aigua, i aquests estan plens de gamba. Aquestes gambes neixen a dins del canyó, i a mesura que van creixent, van pujant pel canyó, i és per això que trobem zones on pesquem gambes, és a dir, caladors de la gamba, al voltant del canyó submarí, com ara el canyó de Palamós. Com que la gamba viu al fons del canyó, viu al fons marí, es pesca mitjançant la pesca d'arrossegament. Tal com ho diu el seu nom, aquesta tècnica consisteix en arrossegar una xarxa que pot arribar a ser tan grossa com un camp de futbol, que es manté oberta per unes portes que pesen tonelades. Ja us podeu imaginar l'impacte que pot tenir. Imagineu-vos el que passaria si passéssim una xarxa com aquesta per un bosc. El destrossaria. Doncs al fons marí també tenim boscos. Boscos de coralls, d'esponges, i la pesca ho destrossa tot. Però l'impacte va més enllà. Com que la xarxa i les portes estan en contacte amb el fons, remouen el sediment, tal com ho fa un tractor al llaurar la terra. Ara, els agricultors només fan això un parell de cops l'any, però els voltants del canyó és arrossegat de forma diària, i no només per un vaixell, sinó per varis. Un mateix punt pot arribar a ser llaurat més de 10 cops en un sol dia. Imagineu-vos l'impacte. Aquest arrossegament és capaç d'aixecar el sediment i resuspendre, és a dir, erosionar el fons. Per sort, els propis pescadors s'han adonat que el que fan no és gaire sostenible i han iniciat un pla de gestió que inclou un període de veda on no pesquen durant 2 mesos. I de quina és la meva tesi? El meu objectiu és entendre l'impacte d'aquest arrossegament continu del fons marí. I com ho faig? D'una banda, miro l'estat del calador, és a dir, on pesquen. Quina és l'erosió? Quanta matèria orgànica hi ha? És a dir, l'aliment que hi ha disponible per la pròpia gamba. El període de veda permet que el calador es recuperi? Per estudiar-ho, agafo mostres on pesquen i on no pesquen en diferents moments i analitzo un conjunt de paràmetres. D'una altra banda, aquesta erosió és capaç de crear una llau de sediment canyó avall. Vam posar uns aparells que agafen aquest sediment i mirem com varien en funció de la intensitat de la pesca, tant la quantitat de sediment com la matèria orgànica que és transportada canyó avall, ja que aquests podrien impactar les gambetes que viuen al fons. Finalment, agafem mostres en diferents punts del canyó i analitzem un paràmetre que ens diu com ha anat augmentant l'acumulació de sediment dins del canyó i ho comparem amb l'evolució de la flota pesquera per així entendre l'impacte històric que ha tingut aquesta tècnica. Tot això ens servirà per entendre els diferents impactes que té la pesca d'arrossegament, per poder-los reduir. Els més interessats en reduir aquest impacte són els propis pescadors, i és per això que col·laborem des de fa uns anys amb la Confraria de Pescadors de Palamós. I ells ja han fet un canvi. Arrel d'un estudi del meu grup de recerca han canviat els seus aparells per uns més hidrodinàmics que erosionen menys al fons. Doncs el proper cop que mengeu una gamba, recordeu que em teniu a mi, al meu grup de recerca i els propis pescadors vetllant per trobar tècniques més sostenibles per seguir gaudint d'aquest crustaci. Moltes gràcies. Jo estudio les abelles. Quan dic això, tothom me pregunta el mateix. S'estan morint, no? Tots han vist aquell típic banner de Greenpeace que et salta dient «Salvat de les abejas». La impressió que dona el missatge és, per una banda, que només tenim un tipus d'abelles al món, i per l'altra, que s'estan morint. Com a tot arreu, dins d'això tenim una veritat i una mentida. La mentida és que només tenim un tipus d'abelles al món, res més lluny de la realitat. Al món s'estima que hi ha més de 20.000 espècies d'abelles diferents, especialment al Mediterrani, que és una de les zones amb més diversitat d'abelles de la Terra. A Catalunya ja tenim més de 700 classes d'abelles diferents. 700 són moltes. Aquí tenim fotos d'abelles fetes aquí a Catalunya. Aquestes abelles són les més eficients pol·linitzadores tant de cultius com de les plantes silvestres. Les abelles van a les flors a alimentar-se de pol·len i nèctar que recullen per a elles i per a les seues cries i una vegada allà dipositen pol·len que han agafat a les flors que han visitat abans i fertilitzen les flors. La part veritat del missatge de Greenpeace és que s'estan morint. Les poblacions d'abelles salvatges estan sotmeses a moltes pressions ambientals i les poblacions estan amenaçades. Pressions com ara ús de pesticides, destrucció de l'hàbitat, canvi climàtic, espècies invasores i la mateixa abella de la mel. L'abella de la mel és una de les classes d'abelles, però al mateix temps
pot arribar a ser un problema per a les poblacions silvestres. Per què? Perquè les abelles de la mel són una espècie gestionada. No deixa de ser una activitat ramadera que té tot un equip de veterinaris detrás que s'encarrega de que no li passi res de proporcionar-li medicaments. Tu, quan a un punt determinat poses un rusc, estàs posant milers d'obreres. Unes obreres que són molt eficients a l'hora de recollir el pol·len i el nèctar. Quan n'hi ha moltes, què passa? Que queda poc aliment per a la fauna salvatge. Alguns estudis han trobat que a les zones que hi ha molta abella de la mel, les poblacions salvatges entren en declivi. No sabem exactament si és perquè van a buscar aliment a una altra zona o no haguen de competir pel menjar o perquè directament moren de gana. Jo a la meva tesi em dedico a estudiar l'eficiència pol·linitzadora de les diferents espècies d'abelles sobre les flors silvestres, principalment farigoler romaní. Llavors, per una banda, tenim, ho fem a través de mostrejos de camp a una brolla mediterrània al Parc Natural del Garraf. Per una banda tenim l'eficiència, o estudiem l'eficiència pol·linitzadora de les abelles salvatges, per una altra banda l'eficiència pol·linitzadora de l'abella de la mel, per una altra tenim com afecta la pròpia abella de la mel a les abelles salvatges i com això torna a repercutir sobre la pol·linització de les flors. Entendre com la biodiversitat afecta el funcionament dels ecosistemes i com l'abella de la mel pot trencar aquest equilibri és molt important de cara a entendre com evolucionaran els ecosistemes i què podem fer nosaltres com a societat de cara a preservar la gran biodiversitat que caracteritza casa nostra. Moltes gràcies. Buenos días, mi nombre es Irena Spasiewicz y hoy voy a explicarles cómo podemos exprimir la electricidad de los cristales y enriquecer su memoria. A primera vista, algunos materiales muy simples como el azúcar o el cuarzo son capaces de producir electricidad. ¿Por qué y cómo es posible? Estos materiales se llaman piezoeléctricos y son capaces de convertir un esfuerzo mecánico a electricidad. Cuando presionamos un cristal de azúcar o de cuarzo, estamos separando los centros de cargas positivas y negativas y creamos un dipolo eléctrico, aquí representado como una flecha, o energía eléctrica. En lugar de desaprovechar esta energía eléctrica o mecánica que creáis al caminar, podéis usarla, por ejemplo, para cargar vuestros móviles. O una estación del tren, donde toda la energía eléctrica necesaria para las pantallas de información proviene de los pasajeros que caminan por el andén. Algunos materiales piezoeléctricos, llamados ferroeléctricos, tienen otra ventaja. Poseen dipolos eléctricos o flechas que pueden orientarse en diferentes ejes dependiendo del campo eléctrico, por ejemplo, arriba, abajo y en plano. De esta manera se pueden lograr cuatro estados diferentes. Por lo tanto, materiales ferroeléctricos tienen un gran potencial para ser utilizados en sistemas de almacenamiento de los datos. Al utilizar material ferroeléctrico, duplicaríamos las capacidades de almacenamiento en comparación con discos duros magnéticos basados en sistemas binarios de unos y ceros utilizados actualmente. Sin embargo, esto no es tan sencillo. Los dipolos eléctricos pueden ser inestables y cambiar su orientación durante el tiempo, lo que causaría la pérdida de los datos almacenados. Por lo tanto, es muy importante, es imprescindible encontrar la manera de estabilizarlos. En mi tesis doctoral estamos tratando de resolver este problema. En el Instituto Català de Ciencia y Nanotecnología creamos capas ferroeléctricas muy finas colocando un átomo al lado del otro. Dado que capas ferroeléctricas poseen dipolos eléctricos o flechas, serán propensas a interactuar con diferentes tipos de moléculas. En nuestro laboratorio también podemos ensamblar estas moléculas con superficies ferroeléctricas. La interacción entre dipolos eléctricos y las moléculas es la clave para estabilizar, controlar y también cambiar las propiedades de materiales ferroeléctricos. De esta manera, eligiendo la molécula perfecta, logramos las propiedades de material deseadas para una aplicación específica. Podemos entender la interacción entre dipolos eléctricos y las moléculas gracias a herramientas muy poderosas como el microscopio de fuerza atómica, que tiene un pequeño sensor que podéis ver aquí y que usamos como si fuera nuestra mano, pero en tamaño nanométrico. Usándolo podemos tocar cualquier punto de la superficie, describir su apariencia y también las fuerzas que existen. La interacción entre dipolos eléctricos y las moléculas se está convirtiendo en un tema de vanguardia y ahora ya somos capaces de utilizar diferentes tipos de moléculas perfectas, no solo para estabilizar los dipolos eléctricos, sino para cambiar completamente su dirección.
Estos avances tendrán grandes implicaciones no solo en el campo de almacenamiento de los datos, los sensores y tecnologías, sino en toda la lógica binaria y todas las matemáticas utilizadas hasta ahora. Muchas gracias. Buenos días, mi nombre es Cristina y soy estudiante de doctorado en Ciencias de Materiales aquí en el Departamento de Física de la Autónoma. Y antes de explicaros en qué consiste mi proyecto de tesis, me gustaría poneros un poco en contexto. ¿Cuántos de vosotros os ha hecho una búsqueda en Google recientemente? ¿Alguno, no? ¿Todos? Pues todos estos datos que nos salen en las búsquedas están almacenados magnéticamente. Y es que el almacenamiento magnético es una herramienta que utilizamos muy habitualmente en nuestro día a día y no nos damos cuenta. Los tweets que subimos, las imágenes en Facebook, todos estos datos digitales están almacenados en memorias magnéticas, que conocemos comúnmente como discos duros. Esto nos suena más, ¿no? La palabra disco duro, el disco duro que tenemos en nuestro ordenador, por ejemplo. Sin embargo, estos discos duros tienen una desventaja, que es el gasto energético. Estos dispositivos están formados por pequeños imanes. Y cuando la información se graba en estos imanes, gran parte de esa energía se pierde en forma de calor. A que os suena también que el disco duro se calienta, ¿no? Pues esta es la razón. Y este es el principal problema de estos dispositivos, el alto consumo energético. Y como todo problema que hay en el mundo, existe un grupo de investigación que intenta solucionarlo. En 2007, unos investigadores realizaron un experimento que consistía en aplicar voltaje a una capa magnética ultrafina. Con ultrafina quiero decir muy delgada, 1000 veces más delgada que un papel de fumar. Y cuando aplicaron voltaje, vieron que el consumo energético bajaba un 4%. Y es que el principio detrás de este experimento es el efecto magnetoeléctrico, donde las propiedades magnéticas de un material se pueden modificar por medio de un voltaje. De ahí, magnetoeléctrico. Las propiedades magnéticas se modifican por medio de un voltaje. En especial, en este experimento, lo que estaban modificando es la propiedad llamada coercertividad, que para entenderla mejor vamos a verla como la fuerza del imán. Lo que estaban haciendo era hacer más débil el imán. Y al hacerlo más débil, la información no cuesta tanto grabarla. Y es por eso que el consumo energético baja. Sin embargo, este efecto lo observaron en una capa muy fina. Y es que este efecto es proporcional al área superficial de la capa magnética. Es aquí donde mi tesis se centra en poder grabar la misma cantidad de datos, pero sin consumir tanta energía. Y para ello, lo que queremos es aumentar este efecto magnetoeléctrico que he explicado antes, por medio de materiales magnéticos nanoporosos. Vamos por partes. Todos sabemos qué es la palabra material, magnético también. Nanoporoso, ¿qué es nanoporoso? Bien, primero tenemos la palabra nano, que viene del nanómetro, que es una milmillonésima parte de un metro, es decir, muy pequeño. Para que lo podáis entender, es como una aguja en medio de un campo de fútbol. Y luego, poroso, todo el mundo sabe lo que es un material poroso, ¿no? Pues un material magnético nanoporoso es un material lleno de agujeros, cuyos agujeros miden tan solo unos pequeños nanómetros. Y la pregunta ahora es, ¿y por qué nanoporoso? Pues como he explicado anteriormente, el efecto magnetoeléctrico es muy sensible, es proporcional a la superficie de nuestro material. Y un material nanoporoso ofrece muchísima superficie comparado con un material, un material denso. Y de hecho, hemos obtenido resultados muy interesantes con este material que muestro aquí, que es muy poroso, donde hemos llegado a disminuir la fuerza del imán que comentaba antes un 80%, que es muchísimo. Es por ello que mi tesis se centra en fabricar estos tipos de materiales magnéticos nanoporosos que tienen este efecto magnetoeléctrico que en un futuro, si se pudiesen implementar a memorias magnéticas, a los discos duros, el problema del consumo energético se podría solucionar. Muchísimas gracias. Persones que valorarem aquestes intervencions ens retirarem un moment, una estona, i mentrestant el públic farà també la votació del tercer premi. L'any passat vam fer la primera edició d'aquesta tesis en 4 minuts. Vam quedar gratament sorpresos per la qualitat de les exposicions, no pas de les tesis, perquè ja és ben conegut que la nostra universitat en aquests moments és una de les universitats, no solament en quantitat, sinó en qualitat de tesis, programes de doctorat en menció de qualitat, etc. Del nostre sistema. Per tant, orgullosos dels nostres doctorants, orgullosos de les tesis que s'estan fent, agraït la participació de tots els que heu vingut acompanyant els que avui presentaven, animau-vos també
a la resta, probablement aquí també hi ha estudiants de doctorat que encara estan començant tesis i que com aquesta edició es anirà produint els propers anys, doncs animeu-vos perquè, fixeu-vos, al marge de la qualitat de les tesis, saber comunicar en 4 minuts una feina que és normalment de 3, 4, 5 anys, és quelcom molt important i molt útil en la nostra vida professional. Sabeu que la gent que fa empreses fan el de elevator speech, que és com sóc capaç jo de comunicar un projecte o de comunicar una proposta amb el que dura pujar o baixar de l'ascensor uns pocs pisos, i per tant aquesta facilitat comunicativa és algú que segur que fareu servir a la vostra vida professional. Per tant, creiem en aquesta línia que actes com aquest, és a dir, possibilitat de saber comunicar la nostra feina de forma, diguem-ne, entenedora en els no experts i de forma ràpida, és una eina més de formació de les nostres activitats de tesi doctoral. Per tant, agraïu-vos a tots la vostra participació. I ara anem a votar i a veure. Ara ha arribat el moment de la votació del públic i ho farem pel sistema del Kahoot. Per entrar a l'aplicació, bueno, no cal que us descarregueu res, heu d'entrar al navegador del dispositiu mòbil. Sí, aquest número d'aquí. El que decidim és la Míriam Roses Humbert, que ens representarà. Esperava, moltes gràcies. Crec que hi ha hagut, bueno, totes les presentacions han sigut superxules i ja m'han pres un munt i bueno, moltes gràcies. Bueno, estem segurs que representaràs bé a la institució i segur que amb oportunitats de poder guanyar. Gràcies. Molt bé, gràcies. I hem decidit que el segon premi, substitut de la Míriam en cas que ella no hi pogués anar, hem decidit que sigui per la Cristina Navarro Senén. Moltes gràcies. A mi m'han agradat molt totes les presentacions, han estat molt bé i bueno, que molta sort a la Míriam. On està? No la veig. Molta sort. Molt bé. La vostra votació ha decidit que el Premi del Públic sigui per la Cristina Navarro Senén. Animar els que no heu estat premiats a que, el que he dit abans, que les vostres tesis siguin un èxit i que aquest esforç que heu fet per sintetitzar breument la vostra feina segur que us serà d'utilitat. Les eines comunicatives són molt importants i, de nou, animeu-vos als vostres companys, els que esteu aquí, sou doctorandos, que l'any que ve, si algú està ja en condicions de fer-ho, veniu aquí i presenteu-vos al concurs. Gràcies.